Bé, continuem en este programa apretat. Tenim un col·lectiu molt en... que té relació amb el que hem parlat primer, del canvi climàtic, d'altra manera, en concreció en la nostra ciutat. Es tracta del col·lectiu de la plataforma Fora Túnel, que durant molts anys, penjarem la documentació dels informes que han anat preparant, han estat treballant per un canvi de soterrar el que seria el gran trànsit que n'hi ha del túnel de Pérez Galdós, Chiorgeta-Pérez Galdós. Tenim en nosaltres a Carme Cabrera i a José Tormo. Els dos són persones que es dediquen a altres professions, en aquest moment jubilats, i dediquen el seu temps a millorar la nostra ciutat. A la vegada tenim també convidats a Maria Pérez, que està així amb nosaltres. Maria Pérez ha sigut responsable de temes de mobilitat a nivell de la Generalitat, actualment és regidora de l'Ajuntament de València del Grup Socialista, i com que havien convidat al coordinador d'urbanisme del Grup Socialista anterior perquè parlarà també del projecte este que s'han presentat a nivell europeu i que n'hi ha una pasta que sembla que se va a perdre per a fer això. Entonces, primer, parleu vosaltres com a plataforma, en quina situació esteu? Esteu anunciant unes mobilitzacions que hem posat en agenda també. I Carme i José, pues, quan vulgueu. Bueno, pues nosaltres simplement respecte a la... Nosaltres vam néixer el 29 de setembre de 2018, val? Perquè ens trobeu la informació... Sí, digues. 2015. De 2015, perdó. Ah, bueno, nosaltres, la nostra pàgina web és fueratunneldeperezgaldos.com, el correu electrònic és fueratunnel@gmail.com i el telèfon per a també contactar és el 622-34-90-22. ¿Vale? Bueno, nosaltres vam néixer en 2015, com m'ha puntualitzat el José, el meu company. El 2017 vam presentar a Decidim València una proposta de millora de l'avinguda que incloïa la eliminació del túnel, l'ampliació de voreres, arbres, etc., medidor de la contaminació. Va arribar fins al final, va passar totes les passes, però va ser desestimada per el seu elevat cost. Val. Després, en 2019, quan va entrar Sandra Gómez en urbanisme, de mobilitat va continuar Giuseppe Gressi, va ser quan l'Ajuntament va mostrar realment una voluntat de transformar Pérez Galdós. ¿Vale? I a partir d'ahir, pues, vam estar molt en contacte. En el 20 va vindre el confinament i va ser evident que calia ampliar les voreres, perquè les voreres no complien aquesta distància de seguretat que havia dit el ministre que calia guardar de cap manera. Eren superamples. Per tant, se veu la necessitat de fer una reforma tàctica. A finals del 21 comencen les obres de la reforma tàctica, en juny del 22 acaba aquestes obres, al mateix temps l'Ajuntament convoca un concurs d'idees per a dur endavant el projecte de reforma. En maig del 22, nosaltres, abans de que era guanyador el projecte Arrels, el col·lectiu va elaborar un informe precisament per a que les persones que se presentaren d'alguna manera sapigueren el que nosaltres demanàvem. Val? I, hi ha que dir que aquest és un informe molt complet en què ha participat molta gent desinteressadament, que inclús, per exemple, pues, la plataforma València per l'aire ha estat analitzant els nivells de contaminació, dir que, sí. Que és un estudi realment bestial, perquè a més és bestial el que patiu la gent que viu allà. Bueno, i els voltants, els barris dels voltants que ara estem treballant junts, Arrancapins, Patralls, La Rayosa, Nou Moles, bueno, i me'n deixi algun, Vecina. Bueno, aleshores, el seu informe està penjat en la pàgina web per a aquelles persones que el vulgueu consultar. I ja estic acabant respecte a aquesta cronologia que volíem contar. El juny de 22 guanya el projecte Arrels, per a nosaltres és meravellós, i aleshores ens demanen els fons Next Generation. I a partir d'ahir s'atura tot.
nosaltres ja no continuen arrels en la redacció i s'atura tot. Ara ens contarà... S'atura tot, què vol dir? S'atura tot, que no se du endavant, més endavant l'elaboració del projecte, s'atura... Bueno, però nosaltres, ara t'ho contarà... Però s'ha presentat a Next Generation? Sí, sí, totalment. Totalment. Aleshores, el 24 de juliol va eixir l'ordre ministerial on s'aproven, crec que aproximadament 9 milions d'euros per a l'obra, ¿vale? Aleshores ja hi havia voluntat política i hi havia recursos, però en aquest moment canvia el govern, ¿vale? I tornem a començar nosaltres com a plataforma, ¿vale? I ara, si vols, te conte on estem ara, on estem, sí, i quines accions tenen previstes. No sé com anem de temps, he de fer-ho ràpid. Anem fatal de temps, però bueno. Bueno, pues el dia 8 d'agost vam tindre, a petició nostra, una reunió amb el regidor de mobilitat, José. Vale. Ahir ens va dir que tenia clar que l'avinguda necessitava una transformació, en algun moment va parlar de que era una autopista, però que ells necessitaven fer un informe del flux de tràfic abans de prendre cap decisió. Van dir que no estava fet aquest informe del flux de tràfic. Ara Maria ens dirà com està la cosa. Bueno, el motiu fonamental de tot això era no col·lapsar el tràfic de la ciutat, atesos els 60.000 vehicles diaris aproximadament que suporta l'avinguda. Ahir va quedar, nosaltres vam eixir una miqueta de cebuig perquè ens va semblar que era més important els 60.000 vehicles que la nostra salut, i això és la veritat, però bueno, no va dir que no s'anara a fer, va dir que veia que s'havia de transformar. Bueno, doncs ja veurem. Va dir que demanarem més endavant la cita, la vam demanar ahir, 12 de setembre, i en el moment ens van contestar i ens van dir que quan es puguen, llis, literalment, quan es puguen donar detalls de la reforma definitiva que estan estudiant, es posaran en contacte amb nosaltres. D'acord? Bueno, les accions que anem a prendre, doncs, hi ha a falta d'autorització de l'Ajuntament, perquè són dues accions que se faran en el carrer. El diumenge de 7, pròxim diumenge, dia de 7, farem una bicimanifestació de 11:30 a 12:30 en horari familiar, perquè les pares puguen anar amb els fills, si volen, i l'eixida serà des d'Abastos. Sí, exactament, sí. I el dia 22 de setembre volem fer una concentració coincidint amb el dia sense cotxe. La trobada serà en el carrer Pere Galdós, número 71, de 8 a 9. Tenim ja fets els cartells, els penjarem en les xarxes socials i convidem a tot el món, per favor, a la participació, perquè serà molt important, i esperem també que ens cobrisquen alguns mitjans de comunicació. I després tenim altres accions previstes, però que ja no necessiten permís, i també que alguna pues, serà un poc sorpresa. Aleshores no cal dir-ho tot ara, no cal dir-ho tot. Vols afegir alguna cosa, tu? La nostra preocupació és que no es complisquen els plaços reglamentaris i que es perguin aquests fons al tindre que tornar-los, perquè si no s'utilitzen això, els fons hi ha que tornar-los. Són uns diners perduts. Entonces, en març de 2024, l'obra deu estar licitada i antes de que s'acabi el 2025, acabar. I és per això que anem a fer tots aquests actes i a veure què és el que funciona. Bueno, pues una lluita llarga, estem parlant de més de 8 anys de Constitució. Anem a complir 8 anys ara, sí. I bueno, Maria, conta-nos des de la visió política i de la gestió, tu que has sigut experta o eres experta en mobilitat i demés, els estudis, que les excuses que està posant el Partit Popular Vox en el govern de la ciutat, i com està? Com vegeu el grup socialista la situació? Sí, jo en este caso, y creo que la avenida Pérez Galdós es una avenida emblemática en cuanto a qué modelo y a qué ciudad se plasmaba por parte del Partido Socialista en la anterior legislatura. Y es que queríamos una ciudad que entendíamos que había cambiado en los últimos años, la gente había cambiado y pedía ciudades más amables, más verdes y ciudades habitables. Y yo creo que Pérez Galdós es una reforma que iba claramente en esa dirección y en una dirección que iba a Valencia y que iba también el resto de Europa. Entonces, cuando yo ahora oigo... Valencia, capital verde europea. Claro, voy a decir, en el 2024, que es el año que ve y es de más 6 meses de estar ahí.
Entonces yo cuando entiendo hablar de un estudio de movilidad porque pasa 60.000 vehículos, a mí en esa reflexión lo que me falta también es pasan todos los vecinos y vecinas que llevan todos estos años pasando por estrechas aceras. Falta tener en cuenta cuáles son los efectos que el ruido y la contaminación tiene sobre los vecinos cada día. Entonces, hacer un planteamiento de la movilidad exclusivamente fijándonos en qué pasa el coche, pues me parece que es erróneo y que además no se adapta a las necesidades. Y además yo con los vecinos lo comentaba el otro día, que creo que no son ellos los que deben justificar qué hacer con esos coches, porque ellos como entidad vecinal lo que reclaman es vivir en una calle que sea más habitable, y es, yo creo, que su deber y su función y la que están ejerciendo durante estos últimos 8 años. Y creo que el proyecto de remodelación que se hacía en Pérez Galdós es un proyecto razonable en el que viarios y plantas viarias que se han modificado en este sentido ya se han hecho en otros puntos de la ciudad de Valencia, como fue en su momento la Avenida del Puerto, como fue Peris y Valero. Y en esos momentos, cuando se hicieron esas remodelaciones, la ciudad no colapsó, la ciudad no se destruyó, y en cambio los vecinos que vivían en esas avenidas han ganado en calidad de vida. Entonces yo echo en falta que en la reflexión del Partido Popular se tenga en cuenta cuál es la calidad de vida de los vecinos que viven ahí, y no porque sea una cuestión de cómo vivimos mejor algunos poquitos o algunos. No, porque es que además tenemos una realidad climática, que además cada verano vivimos. Es decir, que ya no es una cuestión de confort, es una cuestión ya, yo creo, que de responsabilidad, de mirar hacia el futuro, de queremos una ciudad habitable, pero también somos conscientes que necesitamos hacer una ciudad cada vez menos contaminada, porque además las consecuencias de una utilización masiva de determinados modos de transporte, pues modos de transporte y otras maneras de vivir, no es una problemática exclusiva del tráfico, pues tenemos una realidad climática que también tenemos que combatir. Y yo creo que también es un ejercicio responsable, y los dirigentes políticos, aunque eso en algunas ocasiones signifique decir que pues hay que cambiar algunos hábitos, que tenemos que modificar algunas conductas, esa pedagogía yo creo que también es obligación de los partidos políticos ponerla encima de la mesa, porque estas cosas no se hacen por capricho, se hacen también por necesidad, porque estamos en una realidad climática que no es la que era hace 20 años. Y entonces yo creo que es un ejercicio de responsabilidad también hacer este tipo de reflexiones. Yo creo que es muy importante lo que está espantando María y la vuestra lluita, perquè en el fons ve el quin model de ciutat estem. És a dir, el model del senyor Victoriano, enginyer que posava el cotxe era el més ràpid possible i el cotxe no se podia ni creuar a vegades un semàfor que no donava temps, és el que està indicant les polítiques del Partit Popular. És a dir, el cotxe torna a ser el rei. Llevem les càmeres, la PR que no existisca, que no... així, la jungla, de nou... I bueno, vegem que a nivell mundial les ciutats estan canviant, i totes les ciutats hi estan sent un èxit, i com deia Maria, quan s'ha fet en altres llocs que la gent tirava les mans al cap, no? Des de les peatonalitzacions de carrers que inclús els comerciants no volien, i ara són els que demanen tots. Barcelona, en Consell de Cent de la Superilla, que ara la volen, perquè han vist clar, és que els comerciants tenen més vendes si la gent camina tranquil·lament, se para, mira l'escaparat, que si els comerços nostres han anat tancant en Pérez Galdós, perquè... Els comerços nostres en Pérez Galdós han anat tancant, perquè clar, nosaltres, jo no passe per Pérez Galdós, visc en Pérez Galdós, però de seguida quan camine me'n vaig a un carreret agradable. O sigui, jo no el faig. Puc dir inclús que la seu del Partit Socialista a nivell autonòmic va estar una temporada en Pérez Galdós, i això era inaccessible. Era inaccessible. I també vull remarcar el que ha dit Maria, que efectivament nosaltres no som qui per a dir què és el que han de fer, nosaltres només som veïns i per tant no tenim ni aquesta funció ni res de dir què hem de fer. Entenem, evidentment, que els cotxes han d'anar a menys, això és una cosa que ha d'estar claríssima, per tant passen 60.000 cotxes, està clar, però alguna acció hauríem de fer. I que continuaran passant, perquè tampoc és que se talla al carrer, sinó que continuem passant per una cosa raonable. Alguns aniran per la ronda, perquè hi ha molta gent que no en té necessitat de passar per Pérez Galdós, passa per costum. El tràfic oportunista, que se diu. Per això s'han fet també altres rondes que, a més, estan preparades en voreres amples, en arbres, malgrat que tinguin cotxes, són llocs que no te fa mal als ulls quan camines, mentre que Pérez Galdós sí, i tornava això, els comerços, doncs poc que
d'èxit poden tindre quan els que vivim allí caminem a tota velocitat, el més ràpid que podem, o ens anem a altres carrers. Jo, de fet, crec que no compré res mateix Pérez Galdós. Clar, que inclús un inventari del que patiu, m'imagino que les finestres sempre tancades per la contaminació, sempre, sempre. El soroll increïble, sí. Vull dir, moltes coses. Bueno, a mi m'ha fet que pensar això de només som veïns, només. Sí. Bueno, pues apleguem, estem fatal de temps, mos passem. Moltíssimes gràcies, Maria, Carmen, José. Moltíssimes gràcies a vosaltres per permetre's això, perquè necessitem molta difusió en aquests moments. Molt bé, pues moltes gràcies. Vinga, tornarem a parlar del tema. Només dir que estem constantment en les xarxes, en Instagram, en Facebook i en Twitter, val? Molt bé, d'acord. Salut. Thank you.